noves aules. El Col·legi Mare de Déu de Vallivana obre aquest dimecres totes les seues aules al complet, després que els alumnes d'infantil, primer i segon de primària hagueren de començar el curs a l'Espai Firal, una setmana després tornen per estrenar aquestes noves aules. Nou pla de trànsit. Morella comença aquest dimecres la nova ordenança de regulació de trànsit que restringeix la circulació i l'estacionament als residents i autoritzats. Tot i això, fins que arriben els distintius a tots els propietaris, la policia local no sancionarà els vehicles. Més cultura. Vilafranca entra a formar part del Circuit Cultural Valencià. Aquest projecte de col·laboració entre l'Institut Valencià de Cultura i els ajuntaments suposarà el fet de poder portar a terme més activitats escèniques al municipi. Torna el bàsquet. Els entrenaments del Club Bàsquet Femení Morella ja han començat donant inici a una nova temporada. Enguany, amb la novetat de tornar a les competicions després del paró de la temporada passada i amb el futur del club assegurat amb el gran nombre de xiquets i xiquetes inscrits en els equips inferiors. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat d'esports. És dimecres 15 de setembre. Comencem! Aquest dimecres, el Col·legi Mare de Déu de Vallivana obre totes les seves aules al complet. Finalitzades les obres al seu interior, els alumnes han pogut tornar a les seues aules. Amb l'inici del nou curs, la setmana passada, els alumnes d'infantil, primer i segon de primària van haver de començar les classes a l'Espai Firal. Una setmana després, tornen a aquestes noves aules. Ara els treballs es traslladaran a l'exterior de l'edifici. Els alumnes d'infantil, primer i segon de primària, han estrenat este dimecres les noves aules del CEIP Mare de Déu de Vallivana. El començament del curs el van haver de fer en l'Espai Firal, el qual van habilitar per a poder iniciar les classes mentre finalitzaven els treballs de neteja del centre i la recol·locació del mobiliari. I com veu, doncs hi ha en aquestes aules d'infantil totalment remodelades i les quals disposen cada una d'elles d'uns banys individuals de cada aula. Finalitzades les obres a l'interior del col·legi, els alumnes podran tornar a les aules sense que es vegi afectada la seva activitat. Ara els treballs es traslladaran a l'exterior de l'edifici on es construiran més aules amb l'objectiu d'ampliar la capacitat del centre. També s'han reemprès el que són les obres exteriors a la zona de la piscina, on va tota l'ampliació, les noves aules, i que permetrà que aquest col·legi tingui tots els espais necessaris. Però el que era més important era, evidentment, que aquestes aules ja pogueren estar en funcionament. Ja ho vam dir la setmana passada i avui ho vull reiterar perquè crec que ho han demostrat i ara ho comentàvem també en les mestres, l'agraïment i la felicitació a tots els equips que han estat treballant aquests dies. La construcció d'aquestes aules es va paralitzar al juny perquè l'empresa adjudicatària de les obres poguera finalitzar els treballs a l'interior sense alterar l'activitat de l'alumnat. En aquest període es va aprofitar per a obrir un nou espai on s'ubicarà el nou ascensor i es va dotar de banys individuals a cadascuna de les aules d'infantil, primer i segon de primària. Uns treballs que se sumen a la millora de la instal·lació elèctrica, la calefacció, l'aïllament i el mobiliari i que compten amb un pressupost d'1,5 milions d'euros finançat a través del Pla Edificant de la Generalitat Valenciana. Aquest dijous s'inicia el termini de matricular per al nou curs de la Universitat per a Majors. A l'espera de saber la data d'inici d'aquest nou curs, des de la regidoria de Gent Gran s'anima a tots els majors de 55 anys a inscriure's en aquest nou curs. El dia 16, que és dijous, a les 10 del matí, a la biblioteca faran la matrícula, que pujarà Mònica a matricular com tots els anys, i així faig una crida a la gent que encara està indecisa, que s'anime. Poden ser majors de 55 anys, ja poden formar part del grup i crec que el que sempre diem, no?, que el saber no ocupa lloc i és una manera de relacionar-te amb companys i després també de dependre, no?, perquè ens ensenyen tarees bastant importants, estem esperant ara que ens diguin a veure quin tipus de classes ens faran i estan oberts a les iniciatives que pugui tindre l'alumnat que vingui també. També hem de dir que l'any passat es va fer un curs d'informàtica que se va fer a la fàbrica Giner, i la gent va estar molt contenta perquè van dependre molt
el xaval que impartia les classes era un xaval molt agradable, i bueno, que se disfrute, i el depèn de disfrutar amb la pena, no? Després també tenim que dir que la coordinadora de la UGI, Pili Escuder, el divendres a les 6 de la vesprà, pues ara fem una xerreta per veure com enfoquem el curs nou al teatre, estan tots invitats, sobretot a gent està, el que he dit, no? A partir de 55 anys, pues que vinguin, escoltarem a Pili, que val la pena perquè te dona un poc d'energia sentir-la parlar, perquè te motive. Jo crec que en aquests moments que l'any passat van passar tan durs, crec que ens necessitem un poc de llum, i ella me la pot donar en un ratet per les tardes, els dilluns, anar a escoltar classes importants de temes del nostre territori, de cultura, de medi ambient, i tot això pues, jo crec que pot ser interessant. Comença avui el nou pla de trànsit de Morella amb nous distintius que permetran aparcar i circular lliurement a residents i autoritzats. De moment, la policia local no sancionarà els vehicles, ja que les targetes encara no s'han repartit als propietaris dels vehicles. El 15 de setembre comença el nou pla de trànsit de Morella, on es renoven tots els distintius per a l'accés i l'aparcament, tant en els residents com en els autoritzats. La base de dades havia anat acumulant vehicles i ara es comença de nou per a evitar que estiguin tots aquells que ja no ho necessiten. Després de molts anys en marxa del pla de trànsit de Morella, ens trobàvem en una base de dades de vehicles totalment desactualitzada. No? Estàvem parlant de quasi 15.000 vehicles els que hi havia en aquesta base de dades i, per tant, pues era totalment inoperatiu. Trobàvem vehicles que ja no existien, canvis de nom que no s'havien realitzat, persones que, tot i tindre l'autorització, pues no tenien cap necessitat de fer ús dels aparcaments i de l'accés a Morella, i bueno, era molt necessari pues, que renovàrem, com sabeu, pues, tots els distintius. Eixa ordenança, com ja vam explicar, se fica en marxa a partir d'avui, a partir del 15 de setembre, i per tant pues, volem informar que ja tenim els nous distintius, que són els que podeu veure, després de pues, rebre un nombre molt important de sol·licituds i refer pues, tot aquest padró de vehicles. La nova ordenança comença aquest 15 de setembre amb el nou padró de vehicles ja autoritzat. Però com encara no han arribat els distintius per a col·locar-se als vehicles, no es sancionarà fins que ho tinguin tots els residents i autoritzats. Tots els veïns i veïnes de Morella, residents en la població i que, per tant, tenen dret a lo que és el distintiu de residents, en els propers dies començaran a rebre'ls a les seues vivendes junt en una carta informativa. Com ja vam explicar i ho reiterem, no han de fer cap tràmit més. Sí que volem recordar també que tot aquest repartiment pues, se realitzarà en les properes setmanes i que quan se finalitzi pues, tornarem a avisar a la població per si alguna persona no ha rebut aquest distintiu i ha hagut pues, algun problema o algun error en les dades. El primer edil Morellà agraïa el treball de la policia local i la regidoria de governació, així com dels serveis municipals. També ho feia el regidor José Manuel Rodrigo, que explicava així els números d'autoritzacions i els tipus que ja s'han realitzat. Tenim ja més de 2.000 sol·licituds en quant a les targetes de residents, que són aquestes de color verd. Tenim més de 2.000 sol·licituds i les sol·licituds, com ha molt bé comentat l'alcalde, els sol·licitants la rebran en sa casa, de tal manera que el que tenen que és posar-la en el vehicle en un lloc molt visible per a que aixina facilitar la tasca de la policia local. La policia local disposa de tablets i amb la nova normativa i les noves tecnologies podran consultar en la base de dades i comprovar que efectivament l'usuari o el propietari, en aquest cas, d'aquest vehicle sí que ha fet la tramitació com tocava. En aquest sentit, sí que demanem encarecidament que se facilite la labor. El regidor assegura que, tot i que la normativa ja està en vigor, la policia local no sancionarà fins que estiguin tots els distintius repartits. La policia local de Morella no sancionarà, torno a repetir, no sancionarà, perquè estem en aquest període de transició i, lògicament, fins que s'adaptem al canvi,
que segur que s'anem a adaptar i serà tot bé. Sí que una funció que tindrà extraordinària la policia local de Morella serà també, a partir de la consulta de sa base de dades, pues, si algun propietari de vehicle resident no ha fet la tramitació que tocava, pues, la policia local li recordarà que té que fer aquesta tramitació. Tot per a intentar controlar de la millor manera possible la gran quantitat de vehicles a Morella que arriben pràcticament a un cotxe per habitant. Tenim un padró d'habitants de 2.582 persones. Torno a repetir, un padró d'habitants de 2.582 persones. De vehicles tenim un padró que està al voltant dels 2.300 vehicles. Evidentment, aquestes xifres necessitaven trobar una solució i aquesta solució ha sigut aquesta nova ordenança que esperem satisfaga i permeta que la ciutat de Morella siga més sostenible i que aquesta mobilitat permeta que els usuaris dels vehicles ho facin d'una manera més còmoda. El Circuit Cultural Valencià és un projecte de col·laboració entre l'Institut Valencià de Cultura i tots aquells ajuntaments valencians dispostos a presentar programacions culturals variades i de qualitat. Ara, Vilafranca començarà a formar part d'aquest circuit que suposarà el fet de portar més activitats escèniques al municipi. Vilafranca ha estat acceptada dintre del Circuit Valencià de Cultura per part del Consell Valencià i comptarà amb diferents espectacles en este 2021, també durant el 2022. Vilafranca va presentar un projecte per a formar part d'aquest circuit, rebent-se la notícia de la seva inclusió en les darreres setmanes. Va ser al gener, quan se va aprovar per ple, se va fer la proposta i de sol·licitar la incorporació al Circuit Cultural Valencià de l'Institut Valencià de Cultura. El Consell de l'Institut se reuneix per a aquestes qüestions dos vegades a l'any i va ser al juny quan ja en el Consell ens van notificar que havia sigut acceptada la proposta de Vilafranca per a formar part d'aquest circuit. El circuit és un projecte de cooperació interinstitucional propiciat per l'Institut Valencià de Cultura amb els ajuntaments, del que formen part pues, molts ajuntaments de tota la comunitat valenciana i dos universitats. Vilafranca ha entrat en este Circuit Valencià de Cultura en una modalitat concreta i disposarà d'importants descomptes en les actuacions sempre que les companyies siguin de la comunitat valenciana. Això el que suposa, en el cas de Vilafranca, hem fet la proposta per adherir-nos i en una de les modalitats, hi ha diferents modalitats, nosaltres vam demanar per a la modalitat B, que suposa teatre, dansa i circ, en la qual tenim que programar un mínim de 6 espectacles i això suposa que si estan dins del circuit, que normalment són, i deuen ser, no?, companyies valencianes, pues rebrem una subvenció. Bueno, no rebrem, sinó que directament l'Institut Valencià de Cultura pues paga una part de les despeses, el 50%, directament a les companyies, val? Això està fet pues en la voluntat de que hi hagués una programació estable durant tot l'any al llarg de tota la comunitat valenciana. Des de l'àrea de cultura de l'Ajuntament s'està treballant en una programació per a aquests pròxims mesos i ja des d'ara i fins a final d'any es pot comptar amb les companyies pertanyents al circuit. Nosaltres ja treballem en el 2021 també, aquell 2021 també podrem optar a tot això. Per tant, durant el que queda d'any sí que hi haurà moviment cultural en aquest sentit, no? en el del teatre i la dansa principalment. Aprofitarem, pues, com sempre, la sala Carles Pons, inclourem algunes de les companyies dins de la mostra de teatre de reclam al novembre i pues, també per al desembre, Nadal, enguany
seran menys perquè hem entrat més tard, no tenim aquesta obligatorietat de complir aquests requisits mínims d'aquests sis espectacles, però sí que ja emprendrem el 2021 dins del circuit cultural valencià. També es compta amb ajudes del Consell a si les representacions de les diferents companyies són en valencià. A més de companyies valencianes, si l'espectacle és en valencià, pues també el Consell Valencià de Cultura pues també fa una aportació del 10% en el cas d'aquests espectacles. Per tant, la despesa, diguem, per a l'Ajuntament d'un espectacle, d'una companyia teatral adscrita a la Comunitat Valenciana i que a més fa un espectacle en valencià, pues seria d'un 40%. A mostres com el Capsigrany, Reclam o altres cites teatrals i culturals que tenen lloc al municipi, Vilafranca podrà incloure dintre de les seves programacions espectacles de qualitat a preus molt econòmics amb el fet de pertànyer al Circuit Valencià de Cultura. Passem ara al resum de les dades diàries que ofereix la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública en l'última actualització del coronavirus. Així és. Les dades segueixen baixant de forma consistent en els contagis de coronavirus al conjunt del País Valencià. En les últimes hores, en tan sols 176 casos nous, 25 dels quals han sigut a la província de Castelló. Baixen els contagis mentre ho fan també la incidència fins als 76 casos per cada 100.000 habitants, amb una davallada d'un 59% en els darrers 14 dies. Pel que fa a la comarca dels Ports, Conselleria ja confirma que Morella no tindria cap contagiat, mentre tan sols en quedarien a Forcall 3 i a Vilafranca 4. Com sempre, recordant que aquestes xifres no estan actualitzades al dia i podrien haver-hi tant més contagis com no cap. A més, a nivell general s'han registrat 571 altes i els hospitals valencians tenen actualment 242 persones ingressades, 60 d'elles en UCI. A la província de Castelló es mantenen 34 persones hospitalitzades amb 6 en les unitats de cures intensives. Pel que fa a la vacunació, un total de 4 milions de 7.000 persones han rebut ja una dosi de la vacuna contra el coronavirus i compten amb la pauta completa d'immunització 3.828.000 persones, un 75,7% de la població valenciana completament immunitzada. El Patronat Provincial de Turisme de Castelló organitza 6 jornades de presentació del projecte Castelló Ruta de Sabor per tota la província. Durant el mes de setembre, entre els dies 21 i 24, es realitzaran aquestes jornades de presentació de la nova fase del projecte, que arribarà a la nostra comarca el proper 22 de setembre a Vilafranca. L'objectiu, facilitar l'assistència de tots aquells agents interessats i centrar-se en les singularitats de cada territori, a més de donar a conèixer el treball realitzat fins avui, així com presentar el full de ruta del projecte gastroturístic de la Diputació per als pròxims anys. Des del seu naixement com a marca de qualitat alimentària impulsada per l'ens provincial, Castelló Ruta de Sabor ha evolucionat fins a convertir-se en un producte de turisme gastronòmic que aglutina fins a més de 200 empreses i entitats de diferents sectors relacionats amb la gastronomia castellonenca. La primera cita, que donarà el tret d'eixida, se celebrarà el pròxim 21 de setembre a la Vall d'Uixó i passarà per tota la comarca dels Ports el dia 22 al municipi de Vilafranca. Entrem en temps d'esports. El Club Bàsquet Femení Morella arranca nova temporada amb els entrenaments dels seus equips. Enguany, amb la novetat que sí competiran en les seves respectives lligues després del paró acordat pel club a causa de la pandèmia la temporada passada. Una temporada que comença amb el futur del club assegurat amb el gran nombre de xiquets i xiquetes inscrits en els primers equips. Esta setmana han tornat els entrenaments dels equips del Club Bàsquet Femení Morella al Centre Lúdic i Esportiu Jaume I. Una pretemporada que servirà per preparar l'inici de la competició per als dos conjunts federats amb els que comptarà el club en la campanya 2021-2022. Quasi any i mig després del darrer partit oficial i amb el paró per la Covid-19, el conjunt de bàsquet morellà afronta la nova temporada amb ganes i optimisme. Sí, bueno, empezamos a entrenar ahora, como siempre en octubre, principios, mediados, empezará la competición
Este año tenemos equipos jóvenes, no hay de infantil para arriba, no tenemos nada, podríamos haber hecho senior, pero nos faltaban un par de chicas, así que lo más mayor que tenemos es el infantil, que además la mitad son alevines. Hay bastantes benjamines y bastantes prebenjamines, o sea que el futuro en ese sentido lo tenemos bastante asegurado. Y sí, pues nada, empezar una temporada nueva, llevamos sin competir desde marzo del 2020, que fue cuando empezó el rollo este, así que una temporada entera sin jugar y parte de la otra. Bueno, pues ilusión y ganas supongo que es lo mínimo que podemos tener, sí. El Club Bàsquet Femení Morella, a banda dels dos conjunts que estaran en competició, l'infantil i el benjamí, disposa també d'altres equips que per qüestions d'edat no disputaran lliga, però sí estan entrenant i formant-se en aquest esport. No, a ver, se han relajado algo, pero bueno, tampoco hay demasiado. Si es que depende de la fecha del año pasado. Se ha ido relajando y bueno, la verdad es que ahora, a ver, hay que seguir unas normas, pero ya vamos un poco más relajados. Els entrenaments dels equips estan repartits durant tota la setmana al Centre Lúdic i Esportiu Jaume I. En funció de l'edat també dels diferents equips s'entrenen més dies. En principio nosotros las más grandes, 3 días a la semana, los demás equipos de momento 2. Vamos a ver cómo evoluciona y si es necesario les metemos un día más. La Federació de Bàsquet de la Comunitat Valenciana ha organitzat les competicions d'una forma molt semblant a la d'anys anteriors. Els equips que no van competir l'any passat per la pandèmia tornen a l'acció i la temporada comptarà amb dues fases. No, las competiciones, como siempre, o sea, el mismo sistema de competición, está todo igual, o sea, no ha habido ninguna variación. Lo único que, bueno, pues como ha habido equipos como nosotros que no hemos competido en época de COVID, pues nos toca empezar desde abajo otra vez. Tampoco creo que afecte demasiado, pero bueno, es la única diferencia. Todo lo demás, la competición va a ser igual. Los equipos con los que juguemos siempre van a ser geográficamente los más cercanos. En cada fase hay dos fases, una hasta Navidad para ir situando a los equipos y otra segunda fase, depende de dónde quedemos, iremos arriba o abajo. Pero siempre, en cualquier caso, los más cercanos a nosotros serán los que estén en nuestro grupo. El bàsquet ha tornat amb energia a Morella de la mà del club local amb l'objectiu de continuar formant a xiquetes i xiquets en aquest esport i la intenció de fer un bon paper a les competicions que s'iniciaran durant el mes d'octubre. I fins ací el temps d'informació d'avui. De seguida tornem amb l'actualitat de les nostres comarques. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són Esport Ràdio, el 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort! La meteorologia deixa aquest dimecres un dia núvol en general, si bé poden obrir-se clars o arribar fins i tot algun ruixat dèbil per la vesprada. Temperatures sense grans canvis amb màximes sobre els 25 graus. En aquesta jornada destaquen els valors de sorita que han arribat fins als 26,5 graus com la temperatura més elevada dels ports. La temperatura mínima s'ha enregistrat a Vilafranca amb 11 graus. Vesprada gris però amb precipitacions mínimes a la comarca dels ports. Només destaquen els 0,2 litres per metre quadrat arreplegats als observatoris de Forcall i la Mata. Per a demà s'espera una jornada molt més inestable i amb majors probabilitats de pluja. De fet, les previsions indiquen possibilitats d'entre el 90 i el 100%. Vents fluixos de component nord i temperatures en lleuger descens. Les previsions apunten a que les possibilitats de ruixats i tronades continuaran els propers dies i durant tot el que queda de l'actual setmana.